Hola, bona nit. Comencem amb els minuts de silenci. Ja ha sonat el rellotge, però avui anem una mica a deshora com el temps. Fem un minut de silenci i ens hi posem de seguida, a veure si també ve algú més. Hola, ben mullats. Volia dir benvinguts. Som aquí els resistents de debò. Aquest escrit era bastant llarg i al veure'ns i veure-us i tot he pensat i mirar cap a dalt he pensat que l'escurçaria i vaig directament al gra. Us sembla bé, oi? Si creuen que calen medalles, endavant. Benvingudes siguin. Però si no hi ha res més, si no hi ha enfrontament, oposició, resposta, denúncia, desobediència, mobilització, si no els neguem la seva impunitat per represaliar-nos, esgrimint tant els nostres drets fonamentals a la protesta com la nostra mobilització permanent als carrers i les places, si no els rebutgem la seva tirania institucionalitzada amb el nostre desig de democràcia plena, no hi haurà medalles, estampetes, tauletes i altars que valguin. Ells volen la nostra derrota, la nostra aniquilació, el nostre penediment, la nostra reeducació. De fet, són ells els que mereixen una medalla a la defensa ultra de la pàtria que també exerceixen. I la nostra màxima submissió serà donar-se-la en safata de plata. Perquè de medalles merescudes en tenim unes quantes i no ens cal pas penjar-nos-les enlloc. Tots tenim les de l'1 d'octubre i encara abans, avui, 20 de setembre, hores d'ara, érem als carrers. A Rambla Catalunya i Gran Via, a la seu d'Economia, o al carrer Casp, amb Marina, a la seu de la CUP. Les forces d'ocupació prenien a l'assalt, o ho intentaven, les institucions executives i polítiques del nostre país. Començaven a construir el relat que els permetés la nostra derrota i la nostra resposta va ser als carrers, massiva, col·lectiva, solidària. Van fer que els carrers fossin nostres. De la seu de la CUP, els piolins van marxar sense assolir el seu objectiu. Gràcies a la resistència pacífica, malgrat la ràbia de molta gent, que vàrem riure i celebrar la nostra victòria davant la policia, de la mateixa manera que ho faríem a Urquinaona uns anys després. De la seu d'Economia vam marxar nosaltres, no sense haver demostrat abastament la nostra oposició, la nostra capacitat de mobilització davant una agressió sense precedents. Vist en perspectiva, potser ens hauria estat millor quedar-nos-hi i haver-los fet fora sense massa contemplacions. Però som gent pacífica
i ens demanaven que seguíssim sent gent pacífica. I és el que vàrem fer, no sense desacord. Per tant, poseu-vos les medalles que vulgueu, les samarretes de tots els colors, agafem les banderes i les pancartes i al carrer hi falta gent. Ho vam fer, ens vam dir que érem capaços de fer-ho. El 20 de setembre i l'1 d'octubre, i el 3 i el 29, i per les sentències a Urquinaona i arreu, i pel darrer 11 de setembre. Si ens volen desmobilitzats, mobilitzem-nos més que mai, pels represaliats, per tots nosaltres, pels que vindran. Fem que sigui veritat allò que els carrers seran sempre nostres. Ens acompanya l'Elisenda Romeu, represaliada i coordinadora de la sectorial de persones represaliades de l'Assemblea Nacional Catalana. Elisenda Romeu. Vine aquí, reina. Gràcies. A veure, avui fa 4 anys que van començar les últimes detencions, que van començar la repressió. I dic les últimes 40 anys que molts de nosaltres ja lluitàvem per la independència de Catalunya i ja vam ser represaliats, vam ser a la presó, vam ser a l'exili. I per tant hem de tenir clar que la repressió és un procés històric que estem patint de fa molts i molts anys. Simplement, en aquests últims 50 anys, hi ha milers de persones represaliades. Hi ha els 4.000 d'ara, més de 4.000, i hi ha tots els altres, que són milers i milers de persones que han estat represaliades exactament pel mateix. Han estat represaliades durant el franquisme perquè volíem la independència de Catalunya i continuem ara amb una democràcia, diuen, estar represaliats perquè volem la independència. I per tant, per això sempre dic, són els últims, l'última repressió, els últims detinguts, els últims exiliats que hi ha actualment. Des de la sectorial de persones represaliades fem bàsicament 2 coses, i és una, explicar aquesta repressió històrica que estem patint com a país, i després intentar mobilitzar totes les entitats, tots els grups de suport que estan treballant contra la repressió. En aquests moments hem impulsat, des de la sectorial hem impulsat una conferència nacional antirepressiva que es farà el dia 2 d'octubre a Girona i que s'organitza, les entitats organitzadores són 13, però hi ha més de 60 entitats que estan donant suport. En aquesta conferència nacional el que volem és fer una reflexió profunda i potent del que és la repressió i, a més, el que volem és iniciar un front comú contra la repressió. Volem que tothom s'organitzi, que totes les entitats s'organitzin i que d'una manera unitària treballem en contra la repressió i aleshores ens permeti utilitzar la repressió com a eina política per aconseguir la independència. Només així aconseguirem la independència. Si anem tots junts, si a més tenim molt clar que la repressió és una eina política. No podem plorar pels nostres represaliats, no podem plorar. Evidentment que ens sap greu que estiguin a la presó, que estiguin a l'exili, que estiguin detinguts, que els jutgin, però hem d'utilitzar tota aquesta repressió per la nostra lluita. I per tant nosaltres el que volem és que aquesta conferència nacional sigui l'inici d'aquest front comú. O sigui, fem una crida perquè totes les entitats i tots els grups de suport es vagin coordinant, ens anem coordinant per fer aquesta unitat estratègica d'alguna manera i aquest front comú en contra la repressió. Aquesta conferència constarà d'una obertura que hi haurà la Neus Torbisco, l'Albano Dante Fachin, el David Fernández de la CUP, hi haurà després també el Joan Vergés, que és un professor de la Universitat de Girona, que és el que farà la benvinguda i que, a més, com a càtedra Ferreter i Mora estan donant suport a tota aquesta iniciativa. Hi haurà 6 taules
Aquestes 6 taules, hi ha una que parlarà de la repressió en general, una altra taula que parlarà de la repressió d'alta intensitat i de baixa intensitat, una altra taula que es parlarà doncs, de la repercussió a nivell anímic, a nivell mental de la repressió, una altra que serà sobre els temes jurídics. S'intentarà que les diferents tendències que hi ha dins del món dels advocats i de la justícia es posin d'acord per treballar conjuntament. Després hi haurà una altra taula de familiars que explicaran doncs, què és el que estan patint tots aquests familiars, i finalment hi haurà una taula que serà per decidir doncs, què fem a partir d'ara. I finalment hi haurà una cloenda en la qual es donaran les conclusions, i a més el Pérez Esquivel farà una intervenció, evidentment en videoconferència, però farà una petita intervenció. No? Pensem que és una conferència que ens pot ser molt útil. És una conferència que fins ara és un tema que no s'ha treballat, és un tema que de vegades hi ha gent que li fa com una mica de repelús parlar dels represaliats, però és que els represaliats formen part de la lluita. I per tant, doncs, han d'estar dins de la lluita, els hem d'ajudar, hem de col·laborar i sobretot el que he dit, no? S'ha de convertir d'alguna manera en una eina per aconseguir la independència. Aquesta conferència, si voleu anar, us hauríeu d'inscriure a través d'una web que és conferencianacionalantirepressiva.cat. us podeu apuntar i és qüestió d'anar-hi. Serà una conferència que hi haurà començarà a les 9 del matí, s'acabarà cap a 2:45 a les 3 de la tarda, i doncs, hi haurà persones especialistes en el tema, persones que són represaliades i que han viscut alguna repressió directament. Hi haurà doncs, des de persones de nivell internacional, com una dona kurda de Turquia, que per tant hi ha molta similitud entre Turquia i Espanya, per tant, una dona kurda d'això, que ens explicarà doncs, una mica el procés aquest de la repressió. Hi haurà gent d'aquí, com pot ser doncs, un síndic com és el Marc Marsal, que és un dels síndics que van patir doncs, també de repressió, etc. Hi haurà gent molt diversa, molt variada, i que pensem que després de cada taula hi haurà un debat i per tant que en podem treure unes conclusions que seran molt positives per continuar lluitant. Pel que fa a la conferència, jo diria que hi ha això. Després jo us volia comentar que cada primer dimarts i cada tercer dimarts de mes fem una acció davant de Via Laietana on denunciem la tortura i els torturadors, i que a més demanem que la Via Laietana es converteixi en un centre d'interpretació històrica de la repressió i la tortura. Aquesta acció la fem conjuntament amb la Comissió de la Dignitat i per tant esteu convidats a venir-hi, perquè és una de les coses que s'haurien d'aconseguir, que aquesta comissaria doncs, desaparegués d'un cop, perquè el record de la tortura és constant i per tant no pot continuar. I en principi, gràcies per ser aquí, sento que estigueu aquí aguantant la pluja com esteu. Bona nit. Torno a repetir un torn d'entrar per apuntar-se. Sí, em diuen que us torni a repetir per apuntar-se a la conferència. Hauríeu d'entrar a la web de la conferència, que és conferencianacionalantirepressiva.cat. Elisenda, sense nacional. Perdona. Sense nacional. Ai, sí, Conferència Nacional Antirepressiva, sí. L'adreça no. Repressiva.cat. Sí, conferenciaantirepressiva.cat, sí. No ens mourem d'aquí. No ens mourem d'aquí. No ens mourem d'aquí. Volem que sí ens tornin a casa. No ens mourem d'aquí. Del nom i sóc tots junts. No ens mourem d'aquí.
guanyarem i aguantarem, no ens mourem d'aquí i lluitarem per posar-li la llibertat. No ens mourem d'aquí. Som-hi! No ens mourem d'aquí. No ens mourem d'aquí. Volem que exili ens tornin a casa. No ens mourem d'aquí. Que els carrers i les places no ens mourem d'aquí. Dels carrers i les places Bon vespre a tots i a totes. Gràcies a l'Hisenda Romeu per venir fins aquí a la plaça de Gràcia. Gràcies als músics de la plaça i a tots i totes que heu vingut un dilluns més a pesar del temps. Recordatori de concentracions, entre altres, per reclamar el retorn dels exiliats, exiliades i en suport a més de 3.500 represaliats. Meridiana segueix resistint cada dia de 7:15 a 10:15 del vespre. Us recordem que el dia 30 de setembre hi anirem amb la gent de Gràcia. Cada dia el col·lectiu Enriqueta Gallinat es troba al carrer Urgell, avinguda de Roma, de 8:45 a les 9. Els músics de la plaça i músiques de la plaça hi aniran aquest dia, el dimarts dia 21. Aniria bé que un grupet d'aquí, els que us vagi bé, també hi anéssim per fer més grupet i animar. Demà dimarts, dia 21, es reprenen a les 7 de la tarda les concentracions davant de la comissaria de Via Laietana per denunciar la repressió i la tortura que s'hi va exercir. A partir d'ara es faran els primer i tercer dimarts de cada mes. Cada dimecres, com ja sabeu, a la plaça del Rei, a les 7, hi ha una concentració i plaça del Nen de la Rutlla a les 8 del vespre. L'1 d'octubre van guanyar el referèndum gràcies a la gent organitzada. Per aquest motiu, aquest any volem reivindicar que només un poble unit guanya la independència. Per això, els dies 1, 2 i 3 d'octubre mobilitzem el país sencer per la independència. Està previst que l'1 d'octubre, entre les 4 i les 5, aproximadament, un acte polític a Illa, Catalunya Nord. Després, a les 8, hi haurà un concert a Figueres amb Ginesta i Xavi Sarrià. Cal treure entrades pel concert. El 2 d'octubre, a part de la Conferència Nacional Antirepressiva, també hi ha marxes a peu, movem el país. Hi haurà una marxa de Fraga, Lleida, una altra de Sant Julià de Ramis a Aigua Viva i una altra marxa de Vinaròs a la Ràpita. S'han escollit
els llocs on la Policia Nacional va reprimir més a la gent, no? I com aquests van ser allà on van pagar i van reprimir més a la gent. L'ANC, Gràcia, organitza autocars per poder participar en cadascuna de les marxes. Ho podeu fer a través d'inscriu-me des de Gràcia a les marxes del 2 d'octubre. I allí us entrareu en una web on podeu escollir els llocs que voleu anar. El dia 3 d'octubre hi ha una gran mobilització a Barcelona per recuperar l'esperit del 3 d'octubre del 2017 i mantenir la flama de l'11 de setembre. Això és tot. Ja us ho anirem recordant la setmana que ve, tots aquests actes de cara a l'1, al 2 i al 3 d'octubre. Encara falten 15 dies. Esperem retrobar-nos el dilluns venent. Salut i república, visca Catalunya lliure. Gràcies per ser aquí. Superba, un cop de flors,